cadena. De bon matí, el becari és esbroncat pel conserge perquè deixa la porta principal oberta i hi ha corrent d'aire. Cony de garàpia. El conserge és increpat per la secretària. Per esmorzar, l'home pela mandarines darrere el taulell de recepció i a ella l'ofèn la bafarada cítrica que surt en l'ambient. A menjar al carrer, porc. La secretària és escridassada pel cap de departament perquè ha oblidat anul·lar una reunió. Per culpa de la seva incompetència, ara no podrà sortir a dinar. El cap de departament rep els retrets del gerent. Les vendes de l'últim mes s'han desplomat. És un escàndol, li hauria de caure la cara de vergonya. Quan arriba a casa, el gerent troba la seva esposa indignada. Encara no han planificat les vacances d'estiu. Tot el sentia que han ficat per la feina. Mai no pensen cultivar la relació de parella. L'endemà, després d'una nit de sexe en un hotel, l'esposa del gerent és amenaçada pel seu jove amant. Si no li avança diners, no es veuran mai més. I dit això, el jove amant tanca la porta d'un cop sec. Té pressa, un becari no pot arribar tard a